fins ara heu estudiat els drets, és a dir, la part substantiva. Ara el que toca és veure la part de protecció internacional dels drets humans, bàsicament per veure que no és suficient només tenir reconeguts drets, sinó una instància de garantia en matèria de drets humans. I podem dir que nosaltres som afortunades, per exemple, estan a Barcelona, bàsicament perquè els plenos de garantia són molts. Tenim un a nivell local, que ja l'heu vist, tenim un a nivell autonòmic, tenim un a nivell estatal, i després tenim uns plenos de garantia que són a nivell regional, que serà el Tribunal Europeu de Drets Humans que veurem, i un altre que és a nivell de Nacions Unides. Per estudiar aquests plenos el que hem de veure és la complexitat que tenen. Anem primer per a l'àmbit de Nacions Unides. Nacions Unides el que fa és articular la garantia dels drets humans en dos mecanismes. Un, el que coneixem i el que diem mecanismes convencionals. Per què vol dir mecanisme convencional? Perquè estan en un tractat internacional que els estats han d'haver acceptat, i parlarem d'aquells tractats internacionals que l'estat espanyol ha acceptat. Els altres són mecanismes extraconvencionals. Què vol dir que siguin extraconvencionals? Que malgrat que no hagin acceptat tractats internacionals, Nacions Unides crea aquests mecanismes per fiscalitzar l'acció dels estats. Anem primer per als convencionals, és a dir, Espanya, l'estat espanyol ha ratificat un tractat internacional i ha acceptat la competència del que es coneix els comitès de Nacions Unides. Cada tractat internacional en matèria de drets humans té el seu propi comitè. Per exemple, el Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics té el Comitè de Drets Humans. El Pacte Internacional de Drets Econòmics, Socials i Culturals té el Comitè de Drets Econòmics, Socials i Culturals. La Convenció contra la Tortura té el Comitè contra la Tortura. Llavors ja tenim molt clar que cada tractat internacional té un comitè. Això és fàcil de veure, però el que hem de veure és ara analitzar, anem a fer una mica més complex el tema. Per què? Perquè aquests comitès tenen diferents funcions. Cada comitè té diferents funcions. I el que podem veure és que dels 9 tractats internacionals que hi ha en matèria de drets humans, el comitè normalment té 4 funcions. Una primera funció és el sistema d'informes. És a dir, quan un estat ratifica un tractat internacional, accepta que cada 4 o 5 anys li enviarà al comitè lo meravellós que és. I aquest comitè el que farà és avaluar com ho fa l'estat espanyol. Per exemple, el Comitè contra la Tortura, cada 4 anys a Espanya li ha d'enviar un informe sobre com ho està fent. Aquí hi ha un avantatge important, que ha aparegut el que es coneix com els informes a l'ombra, els informes paral·lels o informes a l'ombra, que el Comitè contra la Tortura rep a l'informe de l'Estat, dient que ho fa molt bé, però la societat civil també pot presentar aquests informes davant del comitè i des que s'han acceptat els comitès a l'ombra ha canviat les observacions finals que fan els comitès. Per tant, tenim aquest comitè, aquests informes. La segona competència de cada un dels comitès són el que es coneixen com les queixes, queixes individuals o queixes interestatals. Una persona que ha patit una violació dels drets humans, un cop esgotat tots els recursos interns, pot anar davant d'aquests comitès. Això són les queixes individuals. I aquí el que tenim és una causística important per conèixer les competències d'aquests comitès. Per exemple, el comitè que he dit abans, el Comitè de Drets Humans, que és del Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics, ha condemnat de forma reiterada l'estat espanyol per temes de doble instància penal. És a dir, en el sistema espanyol hi ha determinats judicis que no es poden repetir perquè no hi ha una doble instància. I en aquest cas podem mencionar un cas de l'any 2003, Siniero Fernández, en el que es va jutjar a un narcotraficant, però se'l va jutjar només davant del Tribunal Suprem i no va haver la possibilitat de tenir un recurs. I per tant, el que ha dit el Comitè de Drets Humans és que Espanya no està respectant la doble instància penal. El comitè, per exemple, el Comitè de Drets Econòmics, Socials i Culturals, recentment el cas López Alban contra Espanya de l'any 2019 ha condemnat a l'estat espanyol per un desnonament en el que no se'ls va oferir la possibilitat d'una alternativa habitacional. És a dir, un gran tenidor tenia unes propietats, van desnonar les persones que estaven dintre de l'edifici, però els serveis socials de l'estat espanyol no van fer res per buscar una alternativa i es va condemnar a Espanya. El comitè de la CEDAW, que és el Comitè sobre l'Eliminació i la Discriminació cap a la Dona, amb el cas González Carreño de l'any 2018, va condemnar a l'estat espanyol perquè ja dintre de l'estat espanyol aquesta era una dona maltractada que va avisar que podien maltractar també a la seva filla. Les instàncies judicials en l'àmbit espanyol van obligar a respectar el règim de visites, malgrat els antecedents que hi havia de maltractament cap a la filla. Es va acabar matant la filla
i per tant van recórrer davant de les instàncies espanyoles. No li van donar la raó, van al comitè de la CEDAW i el comitè de la CEDAW va dir que l'estat espanyol era responsable per no haver fet res per evitar aquest supòsit. I en el cas de Comitè contra la Tortura també hi ha un dictamen molt recent de l'any 2019 que és ELG, perquè són les inicials per respectar la confidencialitat, en el cas de que uns abusos policials que es van produir a l'estat espanyol cap a una dona, les instàncies jurisdiccionals internes no ho van corregir i finalment van condemnar a l'estat espanyol davant d'aquest comitè. Per tant, ja hem vist el sistema d'informes, hem vist el sistema de queixes individuals, hi ha un altre sistema que és el sistema de queixes interestatals, però a Nacions Unides no funciona. No funciona perquè per el hoy por ti, mañana por mí. Un estat no denunciarà un altre estat tenint en compte que si no el denunciarà també. I després també hi ha el sistema d'investigacions o visites in loco, és a dir, que el comitè sàpiga que hi ha una pràctica sistemàtica de violació d'un dret, ja pot ser de la tortura, ja pot ser dels drets dels infants, etc., i que es desplaci per investigar-ho en el territori. Per tant, ja tenim que en l'àmbit de Nacions Unides el que hem dit dels mecanismes convencionals és la creació d'aquests comitès i aquests 4 àmbits. A banda dels mecanismes convencionals hi ha el que es coneix com a mecanismes extraconvencionals. I aquí el que fa Nacions Unides, aquí els estats no han d'acceptar cap tractat internacional i es pot fiscalitzar l'acció més enllà que l'estat accepti un tractat internacional. Podem destacar 2 tipus de mecanismes. Un seria el que es diuen procediments especials, és a dir, Nacions Unides ha creat la figura de grups de treball, relators, grups d'experts que es dediquen a temes concrets o a àmbits geogràfics concrets. I tenim relator especial sobre prostitució infantil i drets humans, relator especial sobre educació i drets humans, grup de treball sobre mercenaris i drets humans, i per tant poden fer informes alertant d'aquesta situació. O també el que s'ha fet és crear uns relators especials, una relatoria especial, per exemple, drets humans a la Xina, drets humans a Myanmar, drets humans a Sudan. I aquest és el tema dels mecanismes extraconvencionals. Aquí hauríem d'afegir un canvi significatiu, és que l'any 2006, al crear el Consell de Drets Humans, també es crea una cosa que es coneix com a l'EPU, l'examen periòdic universal. Cada 5 anys, davant del Consell de Drets Humans, composat per 47 estats, és a dir, entre ells s'ho maneguen, però s'ha de rendir un informe a tots els estats de Nacions Unides sobre la situació dels drets humans en aquell estat. I els 47 fan observacions. I per tant el que veiem és que hi ha un control del compliment dels drets humans general en tots els estats. I aquest seria el mecanisme de Nacions Unides, però també hem de veure que en l'àmbit regional també s'han creat mecanismes de garantia. És a dir, en l'àmbit regional americà s'ha creat la Cort Interamericana de Drets Humans i la Comissió Interamericana de Drets Humans. En l'àmbit regional africà hi ha la Comissió Africana de Drets Humans i la Cort Africana de Drets Humans, i en l'àmbit europeu la gran fita va ser en 1950 crear el Conveni Europeu de Drets Humans i on està el Tribunal Europeu de Drets Humans. I aquí podríem destacar multitud de casos que hi ha contra l'estat espanyol, però en destacarem 2. Un, per exemple, és el cas Saber i Bugasal contra Espanya, molt recent, en el que el Tribunal Europeu de Drets Humans va condemnar a l'estat espanyol, perquè aquí hi ha la visió de que es pot expulsar qui sigui del territori nacional. No. El que es va dir és una persona que tingui arrelament, és a dir, una persona que tingui vincles, no només familiars, sinó vincles socials, per molt delinqüent que sigui, no pot ser expulsada de l'estat espanyol. Per què? Perquè hi ha un dret que prima, que és el dret a la intimitat i el dret a la vida familiar i la vida social. I va condemnar l'estat espanyol per aquesta expulsió. I perquè us soni més, tenim també el cas d'Inés del Río contra Espanya, que és la famosa doctrina Parot. En un moment determinat, en l'estat espanyol, es decideix que per por a que determinades persones, sobretot en els presos d'ETA, surtin de la presó, es decideix canviar la doctrina i exigir el compliment íntegre de les penes, i exigir-lo via jurisprudencial. El Tribunal Suprem es va inventar aquest concepte de compliment íntegre de les penes. Inés del Río porta el seu cas al Tribunal Europeu de Drets Humans i el Tribunal Europeu de Drets Humans li diu que no es pot aplicar de forma retroactiva. És a dir, unes persones que havien estat condemnades amb unes condicions i ja havien complert part de la pena han de gaudir de la llibertat i no es pot aplicar de forma retroactiva aquesta mesura. I per tant, va condemnar l'estat espanyol i veiem que aquesta condemna a l'estat espanyol el que va obligar és a posar en llibertat a les persones que ja havien complert el que s'establia. Per tant, veiem, resumint una mica, el que veiem és que en els mecanismes de protecció internacional a casa nostra podíem destacar els de Nacions Unides i podem destacar també una font important que és el Tribunal Europeu de Drets Humans, que hauríem d'estar atents no només a les sentències que condemnen l'estat espanyol, sinó a qualsevol dels 47 estats membres del Consell d'Europa. Aquestes sentències són aplicables davant dels tribunals interns.